Hola a tots i a totes. En vídeos anteriors hem estudiat el circuit en sèrie RL, és a dir, una resistència més una bobina, i el circuit en sèrie RC, és a dir, resistència més condensador. I hem anat deduint les expressions, és a dir, les relacions matemàtiques entre les diferents variables que tenim en el circuit, relacions que ens van a permetre resoldre els problemes. Són les ferramentes que tenim per resoldre problemes i calcular magnituds en aquest tipus de circuits. Doncs bé, en aquest vídeo anem a estudiar el circuit que ens falta, que és la combinació de la resistència més la bobina més el condensador. Al igual que hem fet en els anteriors casos, comencem representant tot el que tenim en el circuit. Tindríem la tensió de l'alternador, que l'alternador és el que aporta l'energia al circuit, la tensió eficaç de l'alternador, en funció d'esta diferència de potencial o tensió i de la resistència que presenten al pas de la corrent els tres elements que tinc, s'establirà un corrent elèctric en el circuit. Com els tres elements estan en sèrie, el corrent que passa per la resistència és el mateix que passarà per la bobina i és el mateix que passarà per el condensador. Doncs bé, aquest corrent, quan passa per la resistència, tindrem una caiguda de tensió, després al passar per la bobina tindrem una caiguda de tensió en la bobina i finalment tindrem la caiguda de tensió en el condensador. Si aplicarem així la segona llei de Kirchhoff, podríem pensar que la suma de les tres caigudes de tensió me tindria que donar el mateix valor de tensió eficaç que l'alternador, però, tal com passava en els casos anteriors, això no es compleix. Si jo vinc en un voltímetre, mesuro esta tensió i mesuro esta tensió i les sume, comprovaré que no me dona la tensió de l'alternador. No es compleix. Per tant, què és el que està passant? Anem a dibuixar el diagrama vectorial del conjunt. Recordem que en aquest tipus de problemes anem construint triangles que ens donen les relacions entre les diferents magnituds. Aquests triangles són molt importants per a després treure les formuletes i les relacions que ens permetiran resoldre els problemes. Per tant, és important entendre el diagrama vectorial. Doncs bé, el corrent, que és l'element comú a la resta d'elements del circuit, la corrent travessa la resistència, la bobina, el condensador, el generador, el vaig agarrar com a referència i dibuixo el corrent en el meu diagrama. Sabíem que la tensió en la resistència, ja ho hem vist en vídeos anteriors, està en fase, que la tensió en la bobina està adelantant 90 graus respecte de la intensitat. La bobina té un efecte en el circuit de retrasar la corrent respecte de la tensió i la tensió del condensador estarà 90 graus retrasat respecte de la corrent. El condensador té un efecte en el circuit d'adelantar la corrent respecte de la seva tensió. Doncs bé, com ja hem vist, magnituds que tenen diferents direccions no se poden sumar directament. Per a fer la suma hem de tindre en compte aquestes direccions. Per això n'hi ha ferramentes matemàtiques més complexes, com són per a sumar vectors, o podrien gastar també números complexos, o fer la suma gràfica i treure les relacions a partir dels triangles. Doncs bé, com he dit, se compliria que la tensió total és la suma vectorial, és a dir, la suma tenint en compte les direccions. Si sumem gràficament, tindríem que dibuixar primer una tensió. Des del punt de partida dibuixem la primera tensió, ficaríem el següent vector en el final d'este, que seria la tensió de la bobina, i ficaríem l'últim vector en el final d'este, que seria així. I el resultat seria la tensió total. És a dir, si jo camine 10 km en horitzontal, després en vertical cap amunt 5 i després en vertical 2 cap a baix, jo estic en aquest punt. No estic en 10 més 5 més 2, no estic en 17. No puc fer aquesta suma, tinc que tindre en compte les direccions. Per tant, la tensió total serà la suma vectorial, no les magnituds escalars. El que sí que puc restar o sumar directament són aquestes dues tensions, perquè aquestes dues tensions sí que tenen la mateixa direcció. És a dir, si jo estic en aquest punt, camine 10 km cap amunt
i després camine 3 per avall, en veritat jo sí que estic en 10 menys 3, estic en 7. ¿Vale? Entonces les direccions de la tensió de la bobina i la del condensador són les mateixes, la mateixa direcció. Sí que puc fer esta resta. I obtindria un triangle rectangle de nou així, en el qual jo podria aplicar el teorema de Pitàgores. Com quedaria? Este seria el triangle de les tensions i Pitàgores ens deia que la hipotenusa al quadrat és la suma dels quadrats dels dos catetos. Perdoneu. En este cas, quins serien els dos catetos que formen este triangle? Doncs per un costat seria UR i per l'altre costat seria UL menys UC. És a dir, si aplique el teorema de Pitàgores, U al quadrat, hipotenusa al quadrat, és igual a un cateto al quadrat, UR al quadrat, més este, que és la tensió de la bobina menys la del condensador, tot elevat al quadrat. I per a despejar la tensió total, aplicaria el al quadrat. I aquesta és la relació que se compleix per a les tensions, no directament aplicar Kirchhoff. Esta és la relació per a les tensions eficaces, que l'hem deduït gràcies a fer una suma gràfica, a tindre un triangle rectangle i aplicar el teorema de Pitàgores, que és algo que ja coneguem de cursos anteriors de l'ESO, sense tindre que utilitzar ni els mètodes per sumar vectors, ni números complexos, ni res de res. Doncs bé, de manera anàloga a la resta de casos, puguem desenvolupar i traure dos triangles proporcionals, que seria el triangle de les impedàncies, el triangle d'impedàncies, en el que tindria que la impedància total del circuit serà la suma vectorial de les impedàncies de la resistència bobina i condensador, però que si ho represente a través d'aquest triangle tindré aquestes relacions. La impedància total la podré treure com l'arrel quadrada de la resistència al quadrat més la diferència entre la reactància inductiva menys la reactància capacitiva al quadrat. Això ho trac del triangle equivalent. Doncs bé, això, si tinc aquest circuit en el que la combinació d'estos tres elements sé que se diu impedància i la puc calcular en aquesta expressió, jo puc representar un circuit equivalent en el que sols tinc la impedància, aplicar la llei d'Ohm per al corrent altern i seria capaç de calcular la corrent que va circular, el valor eficaç de la corrent que va circular en el meu circuit, que com són equivalents seria la mateixa i ja tindria la corrent que travessa la resistència, la bobina i el condensador. Per últim, desenvolupant també a partir del triangle de tensions tal com hem explicat en vídeos anteriors, en el cas de la RL i l'RC, arribaria a un triangle de potències d'esta manera, en què tinc un triangle rectangle en el que la potència aparent o la potència total és la combinació de la potència activa i de la diferència entre la potència reactiva de la bobina i del condensador, ¿vale? Perquè estan en la mateixa direcció però en sentits oposats. Com estan en la mateixa direcció, puc fer la suma i treure este trosset, este costat del triangle. Aplicant Pitàgores, altra vegada, trac les relacions i les fórmules matemàtiques que me van ajudar a resoldre els problemes. Doncs bé, vos plantege problemes com els que poden eixir en l'examen i vos explicaré la solució en aules. Val? Per a fer un resum, els triangles són importantíssims en la resolució dels circuits RL, RC i RLC. Circuits en sèrie, val? Són molt importants. Entonces, anem a fer així un resum en una diapositiva que en una ullada anem a tindre-ho tot. Doncs què tenim? El primer circuit que hem estudiat era el RL, en el que tenim les tensions aquestes, i tenim el triangle d'impedàncies, que és Z, R i la reactància inductiva. També tinguem el triangle de tensions i també tinguem este triangle de potències. Quines ferramentes tenim per treure les relacions entre les magnituds de cada triangle?
tenim per un costat el teorema de Pitàgores, que me relaciona els tres costats d'un triangle rectangle, i per altre costat tenim les funcions trigonomètriques, que me relacionen un dels angles del triangle amb dos dels costats. Per exemple, jo sé que el seno d'este angle serà el cateto opuesto, la XL, partit hipotenusa, la Z. Que el coseno d'este angle serà cateto adyacente, és a dir, R, partit hipotenusa, Z. El coseno d'este angle serà R entre Z. I que la tangent d'este angle serà el cateto opuesto, XL, partit cateto adyacente, R. Tinc Pitàgores i tres funcions trigonomètriques que me relacionen els diferents elements del circuit i jo vaig ser capaç de calcular en este triangle, en este o en este, els costats o els angles coneguent algunes dades ja del triangle. Per a ser exacte, en qualsevol triangle rectangle, sabent únicament dos dades, jo puc calcular la resta. Sabent dos costats, jo puc calcular el costat que me queda i els altres dos angles. O sabent un costat i un angle, puc calcular els altres dos costats i l'altre angle, utilitzant adequadament les funcions trigonomètriques i el teorema de Pitàgores. Per tant, continuem. Tinguem el circuit RC, on tindrem este triangle rectangle per a les impedàncies, este per a les tensions i este per a les potències. I per últim, hem estudiat el cas de sèrie RLC, on mos eixia este triangle rectangle en el qual un dels costats no és directament ni la bobina ni el condensador, sinó és la diferència, val? Este és el triangle rectangle. Per tant, les relacions, quan jo aplique Pitàgora, serà entre este costat, esta hipotenusa i esta. Per a les tensions mos eixia això i per a les potències mos eixia això. Per què són importants aquests triangles? Perquè no és necessari aprendre's totes les fórmules de memòria. Sabent un poquet el triangle i sabent aplicar Pitàgores i sabent aplicar les funcions trigonomètriques seno, coseno i tangent, vaig a ser capaç de deduir una montona de fórmules que me relacionen tots aquests paràmetres. Aleshores, jo crec que és més còmode saber els triangulets que, si se fijeu, este i este i este són pràcticament igual, este i este i este són pràcticament igual i este i este i este són pràcticament igual. És com estudiar-se tres triangles, estudiar-se bé, comprendre el teorema de Pitàgores i el seno, el coseno i la tangent, i me podré deduir una barbaritat de fórmules. No farà falta que jo me les memoritzi de memòria. Doncs això és tot en aquest vídeo. Moltes gràcies per la vostra atenció.